Meduses! Meduses, va, de dos en dos, com anàvem abans. Tirant. Què heu trobat? Hola! Aquest d'aquí, qui me'l sap trobar? Costa molt de trobar aquesta, eh? Veu de cabrit? Agafa-la. I un altre que heu trobat, que era xulíssima. Cotorrilla. Mireu, quin cargol. Però aquest cargol també és de mar, eh? I sabeu com es diu aquest cargol? Com? Es diu cargol lluna. Sí, cargol lluna. I sabeu aquestes paginetes de forat que hem trobat? Veieu aquests foradets que hi ha, que tenen algunes petxinetes? Doncs els fan aquests cargols. Sabeu per què? Perquè així es poden menjar la petxina que és dintre. Què viuen aquests bitxets, aquests animalons? Doncs enganxats aquí, així. Viuen enganxats a sobre de les closques, de les petxines. Digues, Sílvia. Ai, que mini! Mireu quina... Què fa? Què està fent aquest senyor? Està aguantant. Apa, nini. Aquesta es diu lluerna, no el toqueu, eh? El peix no es toca. Hola. Mireu quant de peix. A veure. Els que hagin vist que vinguin amb mi. Ah, veniu. Mireu el lluç que vol. Qui menja de lluç? Jo. Oh, com el peix de lluç. Sí, ara podem... com a foto perquè veia el que hi havia, però m'ha arribat tard, no ho hem vist. A veure, Espera. Té, posa l'altre ull, on el posarem? Jordi, qui ho està mirant? Ella només. Qui ho ha de mirar? Jordi, no. Ara m'agrades, home, ara m'agrades. Molt bé. Galetes. Àlex, tanca la pico. Molt bé. El nas. Oi, quin peix. El nas. Voleu dir que els peixos tenen nas? No. No. Vale, hem dit que té les aletes. Perfecte. Llavors, quines aletes que té? Calla. Què? Està un croqui? Espera't. Així. Molt bé. Doncs, com aletes deia... Aletes verticals. Tirant, sisplau. Gals? Aquestes dues aletes són les que estan a prop del ventre. Quan tu toques el tauró, vale, sembla que sigui una llima. Sabeu les llimes que fa servir la mare per llimar-se les ungles? Les hem tocat alguna vegada? Sí o no? Vale, doncs quan arribis a casa li dius: mama, deixa'm una llima que l'he de tocar, perquè diu la Olga que és igual que...